La sala d'actes del primer casino de Blanes plena de gom a gom. Tant era així que moltes persones van haver de seguir la xerrada des de la porta estant, a peu dret, perquè era impossible afegir més seients. L'expectació estava total i absolutament justificada, perquè no passa cada dia que un conciutadà teu et pot explicar anècdotes i detalls de tota una vida de més de 100 anys. Ens estem referint a en Joaquim Illas, conegut també amb el sobrenom d'en Falet pel seu pare, que el passat mes de juliol va arribar ja als 104 anys de vida amb el cap clar, les cames més àgils que el bastó que l'acompanya i una mirada entre l'enyor i la reflexió que aixecava el títol de privilegi poder assistir a aquest acte. Organitzada pels Amics del Casino dins el cicle de conferències que s'han començat a fer enguany, la xerrada d'en Falet, conduïda per en Salvador Roca, va fer una visió dels seus anys d'infantesa i adolescència a les primeres dècades del segle XX. També va parlar sobre l'economia del poble, començant per la posada en marxa de la Safa el 1925, però passant també pels terrassans i els mariners, així com les indústries i arts i oficis. Oficis com el d'espardenyer que en Joaquim Illas coneix abastament des de petit. Al llarg de la xerrada, en Falet també va donar receptes, i és que una de les més buscades des dels orígens de la humanitat, la clau de la felicitat, ja fa temps que té clar que més que res depèn d'un mateix. No ho sé, suposo que la gent vivia com ara, més o menys, amb el que toca la felicitat, eh? Ara disfrutem de coses que en aquelles èpoques no existien. L'esbarjo, els comerços especialitzats, personatges de la vila com ara els coneguts americanos i el teixit social i la política de dretes i esquerres van ser altres temes que es van tractar. La segona part de la xerrada es va obrir a la participació del públic perquè pogués satisfer la seva curiositat en qualsevol matèria. Bé, en qualsevol matèria no, perquè n'hi ha una en especial de la qual en defuig parlar taxativament, la política. Política, res. No vull saber res. No. De situacions actuals, políticament, no vull saber més res. Ja ho he viscut tot el que és el país, tot el que ha passat en el país. Amb 100 anys hi ha temps d'anar copsant moltes coses. De les moltes preguntes que es van fer, n'hi va haver una que en Falet ha contestat centenars de vegades, el secret per la seva longevitat, una recepta que, com la vida, pot ser dolça i amarga. Com s'ha fet durant 104 anys per estar tan jove i tan guapo? Et faré una recepta que no t'agradarà. Les bledes no, Menjo moltes bledes. No, ja està, ja m'ho he fumut. Aquesta bleda és la principal. Ara, el peix a la brasa també. També. I un bon bistec també. També, de tant en tant. I una copa de xampany com se presenta. Vale. I el vi que sigui bo. Ara. Bueno, què seguiu? En acabat l'acte multitudinari, en Falet va ser obsequiat pel president del primer casino de Blanes, Agustí Burguet, així com per un dels seus membres que hi havia posat una estimació molt especial en l'organització d'aquest esdeveniment, Josep Maria Baltrons. Per tancar aquesta crònica visual d'un esdeveniment tan singular, ho farem de la mateixa manera que va triar fer-ho en Joaquim Illas, que va recitar de memòria el poema L'escut de Catalunya. L'escut de Catalunya, a la que Sant Jordi empunya bandera de color blanc, hi ha l'escut de Catalunya, les quatre barres de sang. D'aquestes barres la història està escrita amb lletres d'or, per saber-la de memòria i gravar-la en nostre cor. Essent Carles rei de França i senyor dels catalans, entraren folls de venjança en ses terres los romans. Per sostenir la corona demanava el rei socors al comte de Barcelona, l'Ovalent Jofre, al Palós. Al saber la nova empunya, el comte l'arma i l'escut i s'endú tot Catalunya cap a França resolut. I a la que França arribava amb la flor dels catalans,
El rei Carles recuava, atropellat pels romans. I llançant-s'hi de seguida a l'obrar Jofre amb seus valents, va deturar l'embestida dels romans, forts i potents. Més quan vençut reculava l'enemic rostos avall, un llençol pit se li clava i el fa caure del cavall. Dins una tenda, els de França, ferit el comte han entrat, posar-li el capçal la llança i l'escut al seu costat. I a l'entrada d'ull la nova de que els normans han perdut, veu el rei, el comte jove, mirant trist el seu escut. Si a vos us deu la victòria, perquè el rei trist us mostreu? Si voleu honors i glòria, comte Jofre, demaneu. Des d'avui, en vostra terra, sereu comte independent. Sereu mon company en guerra i en pau l'amic més prudent. Grans mercès, el rei de França, respongui Jofre el Pelós. No em reca no el cop de llança que desanya el meu cos. El que em reca i cor me lliga és veure llis mon escut sense cap blasó que diga los honors que m'ha nascut. Llavors, el rei, de seguida, s'acosta al llit del valent, xopa els dits a la ferida i així li diu dolçament. Amb sang del cor a la guerra haveu guanyat l'olassó. Quan torneu a vostra terra, brodeu-lo el vostre penó. I passant quatre ditades del baró Jofre de Montblanc, varen quedar assenyalades les quatre barres de sang! Yeah.